4 primera. Silenci, concentració, quadro, sisplau. I... acció d'aquí. Molt bé, ja sé que esteu molt cansats, però s'ha de fer. Anem a repassar una mica els sons clarament del català per la prova que teniu, val? Atenció, recordeu bé. La I i la U, les vocals, la I i la U no tenen cap problema. Pi, la U, ruc, d'acord? I la A, tampoc. Pa, A, una A. Ara sí, hem d'estar atents, per exemple, què passa quan veiem escrita una lletra O. Una lletra O. Bé, hi poden haver dos sons per la lletra O. Podem dir os, o, escolteu bé, cor. Cor, O. Sentiu la O més oberta? Sí? Vinga, Barça, 0. Barça, 0. Molt bé, molt bé. Provem ara amb xarop i caixa. Sí? Qui vol provar-ho? Natàlia, proves tu? Xarop, caixa. I caixa. Caixa, sí? A veure, moja, caixa? Caixa. Caixa, perfecte. Sí, anem a repetir. Sí? Tornem a repetir.